a través de l'amic. De l'amic. Seria Perquè això. al final... El que passa que a mi de debò, a mi em resulta avui una mica, diguem-ne, singular el fet que es parli d'això quan s'està produint el que s'està produint al Parlament Europeu, on una vicepresidenta actua com una narcotraficant. Abans ho hem comentat. 500.000 euros en metàl·lic. Potser que agafin i se'n vagin a Europa, primer aquesta Europa que ens plantejaven com el paradigma de la democràcia i del progrés, que estan actuant, repeteixo, els seus alts càrrecs com si fossin vulgars delinqüents. En canvi, ara diuen aquí de diguem-ne, reformar això de la malversació. Però miri, a veure, Pedro Sánchez agafa i fa unes declaracions que diu per rebaixar el conflicte polític a Catalunya. Quin conflicte? Quin conflicte estem parlant aquí? Podríem parlar l'octubre del 17 o l'octubre del 19, que hi havia un clima d'insurrecció, que veritablement hi havia un clima d'enfrontament a l'Estat. Que conflicte i insurrecció no són equivalents. Un moment. Aleshores, però conflicte no n'hi ha en aquests moments. Perquè hi ha una gent al capdavant de les institucions catalanes que està contemporitzant amb l'estat espanyol. Uns contemporitzen, i em sembla molt bé pels seus interessos, per tal de facilitar una reforma del Codi Penal que els hi permeti presentar-se a unes eleccions el 2024, perquè, a veure,